Vosaltres, com a mitjà o com a nou programa que esteu, heu fet incís en el tema de desinformació, no? Quan sento aquestes declaracions de l'alcalde posant-se en mandats europeus, això és una desinformació, i us explico el per què. Europa marca unes directrius, i les directrius són grans paràmetres i objectius de millora a nivell europeu en diferents aspectes, en aquest cas, en la millora de qualitat de l'aire. Però no et diu com ho has de fer. Després el govern espanyol, en base a aquestes directrius, redacta una llei, que és la del canvi climàtic, i enmig de tots els articles que n'hi ha un que efectivament diu que les ciutats majors de 50.000 habitants han de tenir una zona de baixes emissions. A partir d'aquest punt, perquè no et diu ni com ha de ser, amb extensió, ni quines restriccions ha de tenir, no diu res d'això. A partir d'aquí diu, i cada ajuntament ha de definir com vol aquesta zona de baixes emissions. I això és aquí on tenim el problema.